que la independència de Catalunya és necessària i és gairebé inevitable. Serà ara o serà més endavant. És inevitable perquè hi ha una gran majoria de catalans que volen viure dignament. Dignament vol dir que volen viure plenament sense un estat en contra. Un estat que sempre va en contra a nivell econòmic, a nivell cultural, a nivell social, a nivell lingüístic, etc. Els catalans del nord haurem de decidir si volem ser catalans plenament o catalans folclòrics. Esperem que el 27 de setembre els catalans del sud triïn la dignitat.